A Eivissa, l'Ajuntament de Sant Joan proposa que es puguin continuar comercialitzant per lloguer turístic els habitatges unifamiliars del municipi, tant en sòl rústic com en zones protegides, sempre que siguin cases legals. El consistori ha definit avui, en Junta de Govern, la proposta que passarà al Consell. Tot i que l'Ajuntament de Sant Joan també apostava pel lloguer turístic en edificis plurifamiliars a zones ja consolidades com Portinatx i Cala Sant Vicent, finalment han decidit acatar la decisió del Consell de prohibir aquest tipus d'oferta mentre no se solucionin els problemes de manca d'habitatge a l'illa. Tampoc és que es vulgui potenciar, no ho pretén ningú, és que es tenga que seguir construint per fer viviendes unifamiliars i destinar-les a ús turístic. No busquem això, però busquem que el propietari que té una casa en el nostre municipi pues, li pugui dar aquest ús i pugui treure-li una rentabilitat, que aquesta rentabilitat moltes vegades ens serveix per mantenir les finques, per mantenir les explotacions, en definitiva per crear aquest paisatge.